nostre objectiu sempre ha estat poder fer la millor ullera del món. Nosaltres sustentem en les nostres tres pilars, que són el color, la qualitat i la cultura. Nosaltres, el 2003, vam començar a treballar la part d'òptica, amb l'òptic independent, fins que el nostre punt d'inflexió va ser el 2011, quan vam introduir la col·lecció de sol, i això va ser el que ens va permetre posicionar-nos a diferents punts de venda arreu del món. És a dir, nosaltres entenem aquí la ullera com un complement més de moda i que no només existeix una ullera per una ocasió, és a dir, existeix una ullera per qualsevol moment del dia, per qualsevol estat d'ànim, per qualsevol situació. Tenim un equip de disseny, un equip creatiu, que fa una investigació pionera del color per buscar sempre un color únic, uns acetats únics i uns colors que no es troben a les marques. Que no és la clàssica botiga d'ulleres, sinó que és tot un edifici on fins a l'últim detall es respira els nostres valors. Només entrar a la botiga, el primer que sents és olor de cotó. I aquesta olor de cotó no és a l'atzar, és perquè el cotó és d'on prové l'acetat. Aleshores, en aquesta cònsola central tenim tots els elements de storytelling perquè el client entre pugui tocar i pugui experimentar tots els nostres pilars de la marca, des de veure com són les nostres lents minerals, veure el per què som pioners en color i per què som experts, també la nostra part més cultural, perquè també hi ha un espai dedicat a tots els artistes amb els quals hem col·laborat, i una part també dedicada a la nostra fundació, perquè no ens oblidem que no tothom pot accedir a unes ulleres, aleshores nosaltres també com a empresa dediquem una part per portar la visió per a aquells que no poden. Nosaltres en aquest edifici tenim un taller en el qual oferim al nostre client final, si ben bé no li ha agradat o realment busca un color més especial, una ullera pràcticament personalitzada per ell, canviar-li la lent i per posar-li la lent de qualsevol color amb qualsevol de les qualitats. Tenim lents HD, lents polaritzades i lents fotocromàtiques. A nosaltres ens interessa connectar amb el client, conèixer qui és el nostre client i a partir d'aquesta connexió nosaltres trobem la ullera idònia per al client en base a les seves necessitats. Entra a Barcelona, senta't com a casa i t'asseguro que sortiràs amb les teves ulleres.